Itàlia, i de què té forma Itàlia, Carla? De bota. De bota. Hola, perdó. Té forma de bota. A veure si us trobo un mapa d'Itàlia. Té una foto de bota com si portés una mica de carbó. Sí. Ai, això. Veieu que sembla una bota? A veure. No, és com una gota de tacó. Sembla. O una trompa. I aquí està la bota, així. Exacte. La bota. Molt bé. Per què en aquest plànol posa Roma? Víctor Pérez. Perquè és la capital. Molt bé, perquè és la capital. Però ara la Carla ens ha de dir on ha anat a Itàlia, perquè m'imagino que no s'ha anat a tota la Itàlia. No ho sé, però no m'ha Doncs on has anat? He anat a Florència i a Pisa. A Florència i a Pisa. Ara ho buscarem. No sé de Roma. Aquest és el mapa de Florència. On està? On has anat? A Marca-nos. Florència, Mhm. aquí i a Pisa. Molt bé. A Florència i a Pisa. Però, quan fue la comida así. Bueno, i ara vas a Florència. Ai, és que la Carla no es pot contestar tots alhora. Haurem d'aixecar la mà. Carla, digues. La torre de Pisa. Sí. Què més, Bruno? Que quan de Florència a Pisa. Bueno, he anat perquè a l'avió anava a Pisa. De Pisa he agafat el tren per Florència. Fes el mercat, si vols. A l'avió arribava a Pisa. I de Pisa, amb tren, he anat a Florència. I després per tornar? Per tornar, he agafat el tren a Florència, cap a Pisa a l'aeroport. No, he agafat un autobús de Florència cap a Pisa i de Pisa he agafat l'avió. Perfecte. I com era l'autobús? I on has anat a Pisa? Era com a Amb avió. Doncs aixequem la mà. La Carla dirà qui va contestar. Has vist? Tu has vist? Tu has vist Mimos? Això és de França, els mimos. En català es diuen mimos? Com puc saber, mitjançant internet, com es diuen en català? El traductor. Me'n vaig aquí i poso traductor. Ho explica en castellà i al costat ho posa en català. Com es diu en català? Mims. Molt bé. Què són mims? Com ho puc buscar a internet, que és un mim? Amb imatge. Amb imatges? Seria una forma? No, pots posar imatges, ja et ve allà. Ara vaig, un moment. Ho he posat en el buscador. I ara li poso imatges. Molt bé. Pues explícame el vídeo que se posa. Imatges, sí, no ho havia pensat. Ui. No. Vosaltres creieu que això és un mim? No. És el que fa. Com podria... Quina opció podria canviar aquí? Per En ser... castellà. Mimos. O en castellà. Què has dit, Sohai? Mim, perquè aquí com ho tinc? Amb plural. I com ho puc buscar? Anem a provar. Sembla un centre, un mimo, però no m'ho nada. Això. La primera és un mim? No. Fa com si estigués en una capsa. Sí, hacen así. Escoltem a la Carla, sisplau. A Florència està la farmàcia més antiga d'Europa. Hola. Llavors, la farmàcia no és com aquestes que hi ha aquí, sinó és més gran encara. Això són tots els xarops de medicaments que hi ha. Són les formes que et pots cuidar. Un mim. Amb la imatge puc saber què és un mim? Sí, i com un imitador vestit
Sense saber què fa. Sí, jo sí. Imita. Imita. Un mim imita. Sí, porque es com senyors sinceros. Però escolteu què diu la Sara. Em podeu escoltar? Sí. Només amb la imatge jo puc saber què és un mim? No. Ara, ho veig, però potser no sé què és. Jo no sé què està fent aquesta persona, ni quina és la funció. Jo estic preguntant. Què és un mim? Què és un mim? Perquè jo veig la imatge, però a mi no em diu L'hem de res. buscar a la fica web. Haig d'anar on diu web. Vale. Ja estic aquí, en el buscador. Què fas? Ara aquí fica Web. imatges. I no sabem i busques algú on fiqui coses. Li dono aquí i busco a mim. Sí. Ja està, ja A està. la Wikipedia. A Wikipedia. Per què? Què és Wikipedia? A Wikipedia és com una enciclopèdia on t'expliquen les coses. Li he donat. Mim. I què diu? Això és com la foto que tenia? No, està diferent. Està diferent, però És diferent. Sí. s'assembla, no? Sí. S'assembla. Anem a llegir què diu. Carla, m'ho pots llegir què diu? El mim o pantomima del grec pantomimos, que tot ho imita, és la part dels arts escèniques que utilitza el gest com a forma d'expressió artística. Un moment. Tenia raó el Bruno? Que els mims imiten? Sí. Sí. Però fan servir la paraula. No, Parlant? no, fan així. Com a... I què vol dir això? Estan muts. Que parlen No, de veritat. estan Que muts. parlen amb els... No, imiten que estan nens. Imiten que estan muts. Parlen amb els... Imita. Ah, molt bé, Mímica. que us fan mímica. Per tant, utilitzen el gest o la paraula? Molt bé. I què són? Continua, Carla, què són? Els mims són actors que no utilitzen el llenguatge parlat a les seves actuacions. De vegades, alguns poden prescindir de qualsevol so o objecte per fer-se entendre. Té elements de connexió amb el teatre, la dansa i el circ. És una forma habitual d'art de carrer. Molt bé. Per tant, sabem que els mims són actors que utilitzen La mímica. la mímica. I on poden actuar els mims? Al circ, al teatre. Què més diu? La dansa. Molt bé. Ja sabem que són mims. Vale. Això és el taller de Pinocho, que està a Itàlia, a Florència. Passa per les taules, si vols, mentre ho expliques i així ens ho ensenyes. Aquí és tot de fusta. Deixa'm dir que ho passin ells, Carla, i vas avançant. Hi havia una foto de... Nada, Bruno i Josué. Hem de deixar que els altres també escoltin. Hi havia una moto de fusta que valia 6.000 euros, però no era una moto petita, era una moto gran. I el cotxe em sembla que valia més, i estaven molts pinotxos que podies comprar i el pinotxo gran. ¿Y tú te compraste algún pinocho? Sí, Había que ir a la cartera. Ah, Jo no l'he vist. Em sembla que esteu parlant tots alhora i no estem escoltant a la Carla. Josué, Nosaltres aquí diem Pinotxo, però en realitat a Itàlia es diu Pinocchio. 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 Sí, lo ponen ahí. I tu saps com s'escriu? Anem a provar a veure si la Carla sap com s'escriu Pinocchio. Què hem de fer, Carla? I a baix d'aquí hi ha molts cavalls i
a baix de tot és com una font. Això és la vista que hi havia des de l'hotel que vam estar. Això d'aquí és la cúpula, la cúpula, abans la cúpula no estava tancada, només hi havia això d'aquí. Llavors ningú s'atrevia a tancar-la perquè era tan alt i no tenia seguretat. I llavors Brunelleschi la va tancar. Això és la porta de l'hotel que vam estar. Això era com un petit hostal. Això són tots els carrers que hi ha. És un dels carrers que hi havia. Això és un cavaller, que hi havia un cavall, no me'n recordo com es deia. Això d'aquí és la cúpula, de més a prop. Això és una botiga de vi que hi havia, que si entraves era tot de vi, tot. Això és la cúpula per dintre. Només Brunelleschi la va tancar. Això d'aquí, aquest forat d'aquí, es diu llanterna, però això sí que no ho va fer Brunelleschi. Tot això es diuen frescos. Tot això d'aquí, la pintura dura molt temps perquè es pinta quan el guix està encara no s'ha secat. Això quan vam pujar a la cúpula, el que es podia veure era tot superpetit. Això era des de les finestres que hi havia superpetites que eren. Això és la catedral. Això és la torre. Això és des de dalt del tot. Això era la baixada que hi havia per pujar i baixar les escales. Això d'aquí és tot el que es va utilitzar per construir la cúpula.